Aquesta és una crisi global i una crisi total. Global en la mesura que afecta tot el planeta, desigualment, certament, i total perquè és un encadenament de moltes crisis. Per aquells que ha tocat fort, hi haurà un abans i un després. Per aquells que ha tocat lleument o senzillament l'han seguit per les xarxes i per la televisió, doncs serà un record del que va passar l'any 2020 i potser 2021. Les tradicions espirituals i religioses tenen un gran sediment de narracions, un gran sediment de valors, un gran sediment d'aportacions a fer. I les estan fent. Jo crec que, a més, en dos nivells. Un és el nivell de la resposta social. Hi ha moltes persones amb moltes necessitats, entitats vinculades orgànicament a l'Església Catòlica que estan responent. No? Bé, ara hi ha un altre nivell, que és el nivell de la paraula, que és el nivell del discurs, que és el nivell de com aquestes tradicions espirituals poden ser bàlsam per ànimes trencades. Jo crec que el que cal és articular una gramàtica de l'esperança, que no és ingenuïtat, és que l'esperança justament la necessitem quan tot cau a trossos. Què ha passat amb la pandèmia? Doncs que la mort ha ocupat un gran protagonisme. Ha estat present, no? Però ha estat present sobretot per a aquells que han viscut la mort d'un ésser estimat. Per la resta són números i, per tant, ha mort un subjecte anònim. El problema és quan la mort toca de prop. Llavors és quan necessitem consol. I què ens passa? Primer, que no estem entrenats a demanar-ne. Primer ens falta la humilitat per demanar, per sol·licitar el consol. I després falta una cosa, que és saber donar-lo. És que no estem entrenats ni amb una cosa ni amb l'altra.